La primera al·legació presentada ens diu o proposa que caldria reduir la sala de convencions a una sala de projeccions amb una capacitat de 60 persones. Els agrairia moltíssim, si us plau. Sí, no, on som? Portaveus i nosaltres també estem d'acord en canviar els punts de l'ordre del dia del ple, passarem a dalt de les ordenances. Però ara donaré la paraula a la Carme Guardiola, però sí que, sisplau, els hi demano després. No és qüestió d'un ple municipal senzillament a aturar-lo, entenc l'expressió i entenc l'enfadament i entenc que us heu desplaçat aquí expressament. Però...
Aquí el micro. Hola, bona tarda. Soc la Carme i volia... Bueno, agraeixo que em deixeu parlar al principi. No penseu que és descortesia, ja seria el seu escoltar les... Ai, perdó! El seu ja sé que seria escoltar-vos tot el desenvolupament de la idea per tenir més dades, però és que molt em temo, la meva intuïció em diu que per moltes explicacions que dongueu ara no em convencereu, així que per això us agraeixo que em deixeu parlar abans. Perquè probablement explicareu durant una llarga estona una sèrie de propostes que algunes pues, pot ser siguin molt desitjables i molt correctes, d'altres em temo que no tant, tipo cràter, biblioteca nova, penso que aquestes no m'agradaran. Però, en definitiva, també vull dir que amb els titulars de... És que és, ja sé que l'exemple no és ni molt menys comparable i, si us plau, és que jo tampoc sé gaire de parlar, no? Però perquè ens entenguem tots, és com si un nen fa una carta als Reis Mags i demana coses, però els pares no tenen diners. Pues aixecarà aquell dia i no hi haurà res. I nosaltres som el poble, no té aquests diners per pagar tot això que ara direu, saps? Ai. Llavors, partint d'aquesta idea de que no us podem comprar tot això, per això també agraeixo poder parlar abans de les explicacions, perquè és que és un fet consumat, no tenim diners. És que ja podríeu passar directament a cobrar la nòmina, vosaltres, perquè nosaltres ni els toquem, els diners. Ja? No, no els toquem. Paguem, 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 i ja està. Jo sóc botiguera, el que m'ha motivat a fer això ja és que, per exemple, aquest mes la botiga, amb aquest ambient sociopolític que hi ha, les botigues pateixen molt, han estat buides, acabem octubre en negatiu. Llavors he tingut molt de temps per fer comptes i ja em preocupava la pujada del PIB aquest anual que hi ha, perquè això, o l'IPC, perquè això multiplicat pels numerosos pagaments que tinc, ja em preocupava això. Quan de sobte llegeixo que hi ha un 14% d'increment d'un impost, un 14%. És que jo pensava que era un 1,4. No sé en quina situació, si no és de guerra, es demana aquest esforç a una població que està escurada, que no tenim res. Vale, el que vull deixar clar és que això ha estat un rampell que em va donar, mira, us dic la veritat, mirant el Facebook vaig veure aquest titular del 14% i com tothom començava a opinar, i aquell dia pues, vaig dir, mira, és que no es pot quedar en el Facebook, hem de fer un pas més. Jo sé que tot això és molest, però hem d'evidenciar la realitat perquè reconsidereu, retireu i redistribuïu totes aquestes partides, perquè segur que hi ha forma de que no recaigui tot el pes un cop més sobre la població. També vull apuntar que faig això per supervivència, perquè
Jo cada any és l'últim, depèn del Nadal. L'internet cada dia retalla més les ventes de Nadal. El dichós Black Friday s'emporta ja la meitat del pastís. I després queden 4 duros per un puto cagatió que no val res. Llavors, com que cada any em costa més arribar, cada any és l'últim, pues aquest, això ja m'ha fet donar el pas. I si no, ja tancaré el gener i ho faig. Precisament per supervivència. No hi ha cap inquina. Ja està, ja acabo, eh? Ja acabo. Llavors, ah, sí, vull dir que... Per últim, vull dir, això ha estat un rampell meu que ha sigut secundat per gairebé o més de 2.000 persones perquè a mesura que veníem anaven entregant fulls, tinc que fer el recompte, ho volia haver entregat avui, no he pogut, ho entregaré demà al matí. En aquell moment jo us deixo això sobre la taula, en menys de 48 hores hem recollit, doncs ja us dic, 2.000 i pico signatures. Penso que és un cop d'efecte molt fort que ha fet la població i que es faran més, per suposat, perquè sou molt durs de mollera, perdó, i... Caldrà organitzar-se i continuar fent accions perquè això hem d'arribar a un acord entre tots, Junts per Olot, sabes? I és una acció que no hi ha cap partit polític darrere. Soc jo que vaig començar i m'han recolzat gairebé 2.000 persones en menys de 48 hores. Última, demano a tots els partits de l'oposició que no escampeu cada un per un costat, que us ajunteu i que feu alguna cosa tots. Tots. Vull afegir una cosa més, ho sento, però ho tinc que dir. Em costa molt entendre aquests arguments per una persona que cobra 10 vegades més que jo. Per mi, això treu autoritat, perquè primer hauríeu de fer un gest, en aquest cas que esteu demanant un 14%. Abans que continuem, gràcies, Carme, la veritat és que t'has expressat molt bé, ho has explicat molt bé i ens has traslladat perfectament bona inquietud a la gent. Amb el de 10 vegades t'has passat una mica perquè jo cobro 2.600 euros. Cobro més que aquesta. Bueno, crec que el tema...
No sé, si algú es vol expressar més, és que nosaltres hauríem de continuar amb el ple com... No crec que li falti el respecte, sincerament, vull dir, però... D'acord. No sé, sincerament, vull dir, de veritat que tenen la paraula, si volen dir alguna cosa més per nosaltres al ple, hi ha altres temes a part, els hem de continuar fent normal. Doncs començarem en el punt de l'ordre del dia de les ordenances explicant-ho, sisplau, bueno, agrairem, és que si no se'ns fa molt difícil des d'aquí, les diverses intervencions. Comencem amb el ple, amb el punt de les ordenances. Sí, em portaveu? Sí? Molt bé, gràcies. Té la paraula la senyora Montse Torres. Bé, gràcies senyor alcalde, bona tarda a tothom. Els agrairia, sisplau, que em deixessin explicar i que em deixessin argumentar com s'ha arribat aquesta situació i com s'ha arribat a prendre la decisió d'aquesta puja que s'ha fet. Nosaltres els hem escoltat. Nosaltres, perdoni'ns, d'aquesta manera se'ns fa impossible continuar, eh? Perdoni'm, no m'interrompre. Doncs, haurem d'interrompre el ple un rato.
per interromput, el tornarem a convocar. Vale? De moment hem d'interrompre el ple, hem sentit-ho molt, així no podem continuar, parlem-ne, mirem, decidim, ara ens trobem un moment els portaveus, decidim si l'interrompem, si el cancel·lem, si l'aplacem i prenem una decisió, d'acord? Per explicar-me només, un moment de silenci. Tothom, avui tothom pot marxar tranquil que no aprovarem ni ordenances fiscals ni pressupostos, d'acord? Tornarem a fer una nova proposta. Però el ple continuarà amb la resta de punts, però ho dic perquè tothom estigui tranquil en aquest sentit, però nosaltres necessitem continuar, tenim altres punts en l'ordre del dia, ens agradaria acabar el ple amb normalitat. Va bé?
Bé, definitivament suspenem aquest ple amb tots els punts i esperem a convocar. Gràcies.